La jornada d'avui registra un pic de nous casos de contagis per coronavirus arreu de l'Estat. Segons dades de sanitat, ja són més de 230.000 les persones confirmades per PCRs que han donat positiu per coronavirus. Però mentre aquesta xifra augmenta, el nombre dels morts diaris torna a descendir. S'han comptabilitzat 138 noves defuncions. El total ascendeix a més de 27.400 defuncions. La xifra positiva, la dels curats. Ja hi ha més de 144.700 persones que han superat la malaltia. L'evolució és l'esperada, però Sanitat demana que no s'abaixi la guàrdia. El riesgo de un rebrote está ahí. Sabemos que la inmunidad de nuestra población no es alta, es del 5%, por lo tanto el riesgo de un rebrote con un impacto similar al que hemos tenido en muchos puntos de España es posible. No es tan probable como lo era hace unos meses, porque ahora sabemos más del virus. Amb les dades d'avui, Espanya continua a la tercera posició dels països del món amb persones amb més contagis, només precedit pels Estats Units, amb prop d'1.400.000 persones contagiades i Rússia amb 252.000.